Ja baixen una miqueta les temperatures, notarem sobretot a l'interior, i a primera hora hi farà vent a les comarques de Girona. I divendres comencen els canvis. De moment al matí força assolellat, però a la tarda hi haurà ruixats, especialment aquí a les comarques de Girona, i entrarà tramuntana, que ja farà baixar les temperatures. Per tant, un cap de setmana... I arribem al cap de setmana. Molt variat, veig, sí, molt mogut. En què tenim algunes nevades de tarda, són ruixats de tarda, com si fos de primavera, ja, que cauran al Pirineu, però en cotes baixes ja, de 800 metres, i també en altres sectors de la meitat nord, però bàsicament a la tarda. I diumenge comencen a baixar les temperatures i arriben més núvols, sobretot pel sud de Catalunya. Més núvols, però poca precipitació. Veig una precipitació potser per les comarques de Tarragona, però alerta. De moment sí, ja veurem què passa la setmana que ve, perquè baixen més les temperatures i potser tenim alguna nevadeta. Fins aquí pots explicar, fins aquí pots explicar. Nosaltres ara ja callem, que ja ens toca callar un rat, una estona.